Hola, veus, ja és oficial, a partir de dilluns la regió sanitària de Lleida continuarà en fase 1 i juntament amb l'àrea metropolitana de Barcelona seran els únics territoris de Catalunya que es mantindran en aquesta fase. El ministre de Sanitat, Salvador Illa, s'ha mostrat tranquil amb el brot de Covid-19 produït a Lleida. Considera que Salut, el Departament de Salut de la Generalitat, ha pres una bona decisió en frenar la desescalada a Ponent i no ha volgut avançar què passarà amb Lleida la setmana que ve, encara que ha reconegut que si tot va com s'espera no serà necessari retrocedir de fase. Pel que fa a les conductes incíviques, com la celebració de la festa d'aniversari on es van contagiar 20 persones, el ministre ha demanat que es denunciïn aquests casos perquè no és admissible que posin en risc l'esforç col·lectiu fet durant mesos de confinament. Pel que fa a les dades d'incidència de la Covid-19 a la demarcació de Lleida, en les últimes 24 hores s'han registrat 43 nous positius, que sumats als que hi havia fan un total de 2.839. També han mort una persona més, amb el que ja són 233 víctimes mortals des de l'inici de la pandèmia. Pel que fa a les altes, 15 persones més s'han curat en l'última jornada i ja són un total de 1.173 persones recuperades. Per tant, a partir de dilluns 1 de juny, gairebé el 70% de la població espanyola, és a dir, uns 32 milions d'espanyols, estaran ja en fase 2, mentre que el 30%, uns 15 milions, continuaran en fase 1 i uns 45.000 habitants corresponents a les illes de Formentera, La Gomera, El Hierro i La Graciosa estrenaran ja la fase 3. A Lleida ens tocarà esperar, per tant, si us plau, responsabilitat.